anades i vingudes. I ha arribat de nou un personatge que estava des del principi, que ens va enamorar, que ens segueix enamorant, que ens encantava. Era un personatge supernecessari que per la vida del personatge, que no vull dir el nom, va haver de marxar i de fet està vivint una experiència superxula a Irlanda, malgrat l'actriu que li dona vida, que la fa respirar, és de Sabadell i tot just estrena la majoria d'edat perquè l'actriu real acaba de fer 18 anys, que aprofitarem per felicitar-la. Avui, no sé com dir-li, no sé si rebre-la com a Bichito, com a Júlia o com el que és la gran Berta Castanyer. Berta, benvinguda! Hola, què tal? Escolta, m'ho deia bé, no? Felicitats, perquè tot just a principis de novembre, 18 anys ja. Sí, 18 anys. Quina felicitat, tenia ganes, Sí, per què? Perquè hi ha coses que es poden fer en 18 que no es podien fer en 17, amb 16? A veure, realment jo no, perquè sempre he sigut molt independent i sempre he fet coses, sent menor, que bueno, es fan quan ets major d'edat. Però, bueno, és ja com la tranquil·litat de tenir els 18, saps? Això sí, tothom em diu, ara ja pots a la presó. Sí, compte, clar, hi ha coses bones i no tan bones. Berta, una cosa, la Júlia precisament també té aquesta tranquil·litat. La Júlia, jo et volia preguntar per l'edat, pel DNI, per la temporalitat del personatge. Ella ja és major d'edat, ja té 18 anys? Sí, ara sí. Té 18 anys ja. Al tornar d'Irlanda, i la veritat és que la Júlia encantadíssima de la vida perquè ella és molt independent i clar, ella es vol cuidar sola, sap que pot i no vol ajudar ningú. I amb els 18 anys, doncs ja està, ho pot fer. Escolta'm, i precisament avui estàs aquí perquè volem parlar amb la gran actriu que és la Berta Castanyer, però diguéssim que el titular, la notícia de la setmana, és que el personatge que interpretes a Com si fos ahir ha tornat després de molt de temps. Com ha sigut? Ja no pregunto per la Júlia, pregunto per tu, que ets la persona real. Què ha significat per a tu tornar a la sèrie? Ha sigut un plaer enorme, la veritat, perquè me'n vaig anar per temes de treball i aquest setembre, de fet, em van trucar personalment i em van dir que volia que tornés la Júlia. I em va fer molta il·lusió. I al tornar al plató i a veure tots els companys, la meva mare, l'Alicia, és molt únic retrobar-se amb la gent. Amb qui tens, per cert, amb l'Alicia González Lá, un feeling brutal. Sí, és com la meva mare, la veritat. Me l'estimo tant. Sí. Que guai. També hem pogut veure aquesta setmana que la Júlia arriba per remoure una mica tot. Parlo del personatge que fa l'Òscar Rabadán, el Santi. Hem vist que va anar tot molt bé, al principi va anar tot molt bé, 1000 activitats que jo no sé si s'aturaven una mica la Júlia, però ara hi ha hagut una mica de rifirrafe perquè la Júlia és com... Escolta, tio, ja he fet prou, no? Estic aquí, he passat una estona amb vosaltres, però ja tinc 18 anys i també quedo per sopar. Berta, serà complicada o es trobaran i podran, diguéssim, llevar aquestes diferències? Es podran resoldre? A veure, no es puc avançar res, però, clar, el Santi ara es troba en un moment on no sap en quin paper juga la família, si és el meu pare, si no... I clar, la Júlia això ho rep com, tio, jo ja tinc la meva vida, jo vull fer la meva, saps? Llavors, d'això, clar, l'Eva també s'interpondrà, no sé si es diu així, i acabarà bé. Acabarà bé, que ens agrada molt que acaben les coses bé. No sé, Berta, la gent, quan et veu pel carrer, si et crida, em refereixo pel paper que fas a Com si fos ahir, Júlia o Bichito, perquè això de Bichito ja és com el nom oficial a tot Catalunya, ets el Bichito de Catalunya. A sobre que el nom em va encantar com va sorgir, perquè no és una cosa que estigués al guió posat de primera. Ah, no? No, va sorgir l'Alicia, me'n recordo, és que ja fa bastant, fa, no sé, 3 anys, al principi de la sèrie, i buscava com alguna cosa carinyosa que podia dir-me a mi, saps? I va sorgir el Bichito, i ho van acabar posant als guions i tot. Que guai, o sigui que això és creació vostra, dels actors, en aquest cas de l'Alicia, i va ser una cosa espontània, veus? Una exclusiva que ens acabes de donar, perquè aquestes coses passen, no? Que al final vosaltres rebeu un guió, però sempre podeu aportar, imagino. Exacte, sí. Sempre estan aquestes coses que li donen com la màgia, no? Diguem, de la relació, de tot això.
Doncs escolta'm, Júlia, parlàvem ara de Catalunya, parlàvem de tota l'audiència que feu brutal, sempre 17-18% de ser líders de la vostra franja, com si fos ahir és líder a TV3. Hi ha molta gent que està celebrant la teva tornada, la del teu personatge, i gent també que ha volgut fins i tot fer-te preguntes. Així que, si us plau, estigues atenta perquè la gent vol parlar amb la Júlia. A veure... Hola, Berta, soc Elisabet, de Curtafans, com si fos ahir Fans Club. Només dir-te a tot cor que ho fas genial com a Júlia i espero que et quedis molt de temps perquè el teu personatge és molt divertit. Ja ho veus, mira, aquí teníem una noia que es diu Elisabet que porta un Instagram, un compte d'Instagram que és com si fos ahir _fansclub, però també hi ha TV3 com si fos ahir .club de fans, moltíssima gent que segueix la sèrie i l'Elisabet et deia que li encanta el teu personatge i que vol que et quedes molt de temps a la sèrie. La Berta Castanyer ha tornat a com si fos ahir per quedar-se? Esperem que sí, a no ser que sorgeixin coses gegants, però sí, en principi el meu pla és quedar-me i disfrutar. Clar, jo dubtava també si havia sigut Berta, perdona que talli, jo dubtava i plantejava si havia sigut, perquè m'havia fet tanta alegria, m'havia emocionat tant que tornessis a la sèrie que dic, a veure si serà una cosa esporàdica, pel que dius no, o sigui, et quedes de moment? Em quedo sin fecha de ida, o sea, de vuelta, però bueno, a veure què passa. Veurem què passa. Nosaltres escriurem molt per xarxes socials, farem molt de rebombori per a que, si no ho saben, que ho sàpiguen encara més tots els jefes, els directors de Com si fos ahir i de la televisió que volem a la Júlia per molt temps. Volem a la Júlia sempre com si fos ahir. I no som els únics que ho pensem, perquè tu, al llarg, tot i que ets molt joveneta, just acabes de fer 18 anys, has treballat ja amb moltíssima gent. I avui hi ha persones que han volgut parlar amb tu i, de fet, tenim un missatge que jo crec que tu no t'esperes. Hi ha una persona que ens ha demanat, escolta, vull entrar aquí i li vull parlar, li vull enviar un missatge a la Berta Castanyer. Així que obre bé els ulls perquè això és per tu. Hola, Berta. Buongiorno. Soc el teu pare, el desaparegut. Aquí estic. Només desitjar-te una llarga carrera i molts petonets. Espero que estiguis bé. T'envio bon rotllo i positivisme. Ciao, bonica. Adeu, adeu, adeu. Ai, m'encanta. Que guai. Tinc una anècdota molt bona amb ell, que estàvem un dia gravant i ens va donar un atac de riure al mig de la gravació. I era una tonteria, estàvem amb l'iPad i em va ensenyar, va començar, mira, una balena, no sé què, i vaig començar a riure i al mig de la gravació i rient els dos. Molt simpàtic, que guai. Jolí, moltes gràcies. Des d'aquí li diem gràcies al Borja Espinosa, que feia, ara no recordava el nom, però m'ha vingut l'Aimar, el pare de la Júlia. L'Aimar, sí. I des d'aquí li enviem un petó molt fort al Borja, que li fa molta il·lusió poder-te saludar. Berta. Ai, que guai, moltes gràcies. Un petó pel Borja. Berta, abans que marxes no et volem acomiadar sense parlar de moltes coses, perquè abans de començar jo et deia, com pots ser tan joveneta, has fet moltes coses i formes part de molts projectes, tu em deies, no tants, però tenim, per exemple, tenim imatges també del teu Instagram, però Días de Navidad, El secreto de Puente Viejo, La Vall, Antena 3 i a Netflix. Ara, actualment, A Todos Mienten, un projecte de Movistar Plus, dirigit pel Pau Freixas. Berta, carrera imparable. Si has fet això amb 18 anys, què faràs quan en tinguis 40? A veure, a mi m'encanta aquest món i sempre he volgut mantenir-me en ell. I jo sempre dic que tinc moltíssima sort, moltíssima, perquè sí que jo mateixa treballo molt en això, però també és sort. I la veritat és que no em puc queixar per res. Estic molt, molt contenta. Doncs et seguirem sobretot això, com si fos ahir, A Todos Mienten, i jo crec que tu deies de sort, però la sort s'ha de treballar i jo crec que si ho estàs aconseguint és perquè tu ets de posar-hi molt d'esforç i molta dedicació. Berta, estem veient les teves fotos a l'Instagram perquè una cosa que és evident és que ets guapíssima, però la bellesa exterior és una cosa secundària. L'important és que et naix des de l'interior i així surts en aquestes fotos espectaculars. 164.000, més de 160.000 seguidors a Instagram. Podem dir també que ets influencer, que ets model? T'hi consideres? No, jo no em considero un influencer ni model. De fet, no m'agrada que em diguin influencer perquè trobo que és com un tema a part. Jo la meva pàgina, el meu Instagram, el vull mantenir amb coses de treball,
amb coses amb fotos professionals també i també de la meva vida diària. Però, bueno, la veritat és que estic molt contenta amb tot, amb els seguidors també, els agraeixo tots que estiguin amb mi cada dia, no? Perquè al final, sense ells, diguem que tot això no es crea. Però, i Déu-n'hi-do, no es crea i que són una comunitat molt àmplia, perquè ho deia, 164.000 seguidors. Jo crec que ets l'actriu de Com si fos ahir que té més followers. Pot ser. Jo porto des de petit amb l'Instagram i la meva mare m'ha ajudat molt també. Doncs des d'aquí també saludem i enviem una forta abraçada a la teva mare. Berta Castanyer, moltíssimes gràcies, enhorabona per tota la feina feta, per tota la que vindrà i celebrem que hagis tornat tu, però que hagi tornat també la Júlia a Com si fos ahir. I si m'ho permets per acomiadar-me, Bichito, no tornis a marxar. T'estimem molt, Bichito. Gràcies, Berta. Moltíssimes gràcies. Que vagi bé, un petó.